Vostè demani és el titular de portada del Nou Esportiu. Centrat en Neymar, el diari diu que Tata Martino el fa entrar de mica en mica i el brasiler accepta el seu rol. A l'esquerra, en segon pla, podem llegir que la lesió de Messi no és greu. Això contrasta amb la portada de l'Esport. Alarma Messi en lletres gegants. I també en primer pla, només ha acabat un partit de 25 en 5 mesos des que es va lesionar a París. En pàgines interiors, el diari aposta perquè Tito Vilanova es faci càrrec de la selecció catalana, aprofitant que la federació encara no té el substitut de Cruyff. També a la portada de Mundo Deportivo preocupa Messi i el seu estat de forma. Sense l'argentí, el diari centra la mirada en Neymar, de qui analitza el catàleg de pentinats. Presenta un look poc trencador. Unes pàgines més tard podem llegir que Martino vol reduir l'estaf tècnic. L'entrenador està convençut que és difícil conjugar tants criteris i no vol gent descontenta. La reforma, però, recaurà en la direcció esportiva. A Madrid, dos temes de portada. El Marca volen Bale ja, i a l'As, després del partit d'ahir a la nit, homenatge en Raúl. ¿Cómo no te voy a querer? L'argentí Olé, en canvi, es preocupa per Messi, alerta groga. El rotatiu es pregunta, què té? Cal que pari una temporada? I, sobretot, com arribarà al Mundial?